Avui farem un imant per cau de bruixes de Centelles. Ens farà falta folis, unes estisores, un llapis, uns imants, uns bastonets i cola. Necessitem 6 bastonets de fusta que els col·loquem així en el full. Fem un, quedi com un quadrat, i ara agafem el llapis i marquem una mica com estan col·locats. Després tornem a repassar, però en comptes per la línia, més endins. I la part de dalt ja fiquem un gran tros. Ara ratllem. Després de ratallar, agafem la cola i fenem en el full així. I ara col·loquem els pals. Anem col·locant els palillos. Fins que ens quedi alguna cosa com això. Ara el que farem és agafarem 3 palillos, partim un per la meitat i un altre el partim per les puntes. Un. Ara tenim els pals i ara retallem un dels que ens ha quedat d'abans, que estaven així, el retallem per aquí. Després fem la forma que volem. I ara intentem fer la forma que volem aquí. Agafem el llapis, marquem aquest on volem que estigui. Així. I fem així. Ho fiquem a sobre de la ratlla. Anem a fer un altre. I ara agafem aquest.
així. I ara aquest no l'omplim tot, només omplim aquesta punta. Després agafem el llapis i fem un nas. Després els ulls. I la boca. I ara fem la cadena. I per últim agafem un imant d'aquests així rodons, l'encolem una miqueta i amb cuidado l'enganxem. I ja està. Ja tenim una bruixa. I si es vol, també es pot pintar. Adéu!